Deixem ja els temes sanitaris per abordar altres qüestions. El govern destinarà 253.000 euros per a la consolidació i conservació del poble vell de Corbera d'Ebre. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha segellat la inversió i la integració del conjunt històric al Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. El govern destinarà 253.000 euros per a la consolidació i conservació del poble vell de Corbera d'Ebre. Amb la signatura del conveni aquest dissabte al matí, amb la presència de la consellera de Justícia, Esther Capella, s'ha segellat la inversió i la integració del conjunt històric al Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre. Capella va afirmar que es vol reforçar l'espai com a lloc de visita i també que sigui un espai per recuperar i difondre la memòria democràtica que durant molts anys han volgut que fos oblidada. Seran treballs per preservar les runes i aturar-ne la degradació, reforçant l'espai com a lloc de visita, com a lloc de record, com a lloc i espai de memòria i per recuperar i difondre la nostra memòria democràtica, la memòria d'aquest país que, a més, doncs, com saben vostès, durant molts anys ha volgut ser, com molt bé apuntava algú, ha volgut ser oblidada, han volgut que no existís. Així mateix, l'acord permetrà al públic comprar una única entrada integrada per a accedir als centres d'interpretació del Consorci i també al Poble Vell. L'alcalde, Antonio Álvarez, ha destacat que es tracta d'un dels espais més representatius de la Batalla de l'Ebre. Corbera és un poble que la seva història recent no va triar. Va ser un poble que es van trobar al mig d'una batalla que va durar molts dies i per això ens va marcar un destí de tot un poble i de tot un país, la batalla de l'Ebre. Per això avui és un dia molt important. Segons dades de l'Associació del Poble Vell i entitat encarregada de gestionar les visites i les activitats culturals, cada any reben 20.000 persones. El seu president, Joan Antoni Montanya, va afirmar que l'actuació potenciarà encara més el Poble Vell. Crec que es potenciarà d'una forma brutal la imatge que és el Poble Vell dels Espais de la Batalla de l'Ebre, que entre tots fem més força i, per tant, som més forts. Prèviament, en la seva arribada al conjunt històric, la consellera va conversar amb un grup de veïns contraris a la implantació de nous parcs eòlics a la comarca de la Terra Alta.